La presència d'una petita colònia de legionel·losi a la zona esportiva ha obligat a l'Ajuntament de Porqueres a decretar el tancament de la piscina municipal aquest dimarts 13 d'agost. La mesura s'ha pres de manera preventiva després que en un dels anàlisis periòdics que es fan als vestidors de la zona esportiva de Mianigas es detectés aquest dilluns a la tarda una petita concentració de bacteris que poden transmetre la malaltia. Per tal d'erradicar aquests organismes, calia aplicar un tractament que té una durada de 12 hores i que consisteix en l'aplicació de altes dosis de clor a tota la instal·lació sanitària. Com que a dia d'avui els diferents equipaments esportius que hi ha en aquest àmbit comparteixen els vestidors i davant les previsions meteorològiques que apuntaven que seria el dia de menys calor de la setmana, el consistori ha pres la mesura de tancar la piscina. La primera tinent d'alcalde, Elisa Teixidor, reconeix que es podia haver obert l'equipament, però que hauria resultat incòmode no poder utilitzar els vestidors. Es podria fer servir la piscina tranquil·lament, el que passa que, esclar, no es podrien fer servir les dutxes, els serveis, l'aigua, i hem dit que per tranquil·litat i per estar tots més tranquils i més segurs, doncs hem tancat la piscina durant 12 hores. Segurament que a les 6 o les 7 de la tarda ja es podria, però quasi segur que farem tot avui, però i demà ja estarà oberta amb tota la normalitat. Des d'aquest matí, doncs, tothom que s'ha acostat fins a la piscina s'ha trobat al banc d'alcaldia mitjançant el qual s'informava de la mesura de prevenció adoptada. Es preveu que aquest dimecres, després del tractament aplicat per DipSalut, la instal·lació ja funcionarà correctament, amb la qual cosa la piscina estarà a ple rendiment durant el pont de la Mare de Déu d'Agost.